Creixem som un equip de professionals que treballem amb nens de 0 a 5 anys. Som psicòlegs, logopedes i fisioterapeutes. Ens basem en el model centrat en la família. Volem capacitar els pares amb estratègies eficaces per ajudar el seu fill en el seu dia a dia i que siguin part activa en la intervenció. Durant el creixement d'un infant poden sorgir aspectes que preocupen a les famílies. Aquests aspectes poden estar relacionats amb l'alimentació, amb els hàbits de son, amb el seu comportament i inclús amb el seu estat d'ànim. Des de Creixem els ajudem a les famílies a superar aquestes situacions. També és important que el treball es dugui a terme en l'entorn quotidià del nen, ja sigui a casa o a l'escola, i amb les persones que estan habitualment en contacte amb ell. Per altra banda, atenem a infants que pateixen alteracions greus del seu desenvolupament en qualsevol dels seus graus. La nostra intervenció adopta una visió global de l'infant, prioritzant en cada etapa o moment evolutiu el que més necessita. La força de la nostra intervenció és la suma de les diferents disciplines per cada cas. Tot i així, per ajudar a l'adaptació del nen en aquestes intervencions, només un dels nostres professionals és el referent per ell. El treball en equip i la constant coordinació entre nosaltres fa possible aquest model.